Bon dia, estimats meus, classe de l'Odi Oliva, nens i nenes, mireu quin sol que fa. Avui estic contenta que surt un sol molt maco i com que estava tan contenta he pensat, amb aquest solet que fa, els hi vaig a fer un altre vídeo com aquell que vam fer l'altre dia. Mireu, aquesta és la meva llibreta. Aquesta llibreta cada dia hi poso coses. I ara us vaig posar un recordatori de com hem de fer la nostra llibreta. Ja sabeu que a dalt és la dreta i aquesta és a dalt, a l'esquerra. On hem de posar sempre el nom? A dalt, a la dreta. I la data també. I després ja sabeu que a les nostres llibretes hi ha uns marges. I nosaltres comencem a escriure el 2 o el 3 quadrets. No podem posar-lo a dalt de tot. I aquí ja teniu el marge vosaltres, perquè com que us hem comprat unes llibretes molt xules als vostres papis, ja teniu el marge, però recordeu que hem de fer una línia sí, dos quadrets, una línia sí, dos quadrets. I així ens queda tot ben endreçadet i no podem sortir d'aquell marge que tenim aquí. I així ens quedarà molt polit. I mireu, he començat a fer una cosa per vosaltres. Que tenim una descripció que fer. Mireu, doncs així es quedaria. Veieu? Això és a dalt a la dreta, el nom, el dia d'avui, el títol. Ui, em sembla que m'hi falta una cosa, oi? Sí, senyor, em falta posar una línia que és el subratllat amb regla. I aquí, doncs jo he triat l'elefant, perquè a mi m'agraden molt els elefants. No n'he vist mai cap, sinó en el parc. Però m'agraden molt els elefants. He triat l'elefant, poso la foto i ara aquí sota posaré l'elefant. I començaré a fer la descripció amb tots aquests adjectius que sabem que hem de fer, no? I ara mireu de la meva llibreta. També, darrere d'això, us he preparat el vídeo dels adjectius per fer una bona descripció. Si recordem el que fèiem a la classe, dèiem que els adjectius eren unes paraules que serveixen per dir i descriure les persones, animals i les coses. I varien en gènere, que vol dir, o poden ser masculines per un elefant mascle, o per exemple femenines per un elefant femella. I el nombre, què vol dir? Que poden ser singular, que només n'hi ha un, o plural, que n'hi ha més d'un. Llavors, us he posat un exemple d'un adjectiu d'una persona. Singular femení seria contenta, veieu aquí? I singular masculí seria content. I com seria el plural? Doncs contentes. Atenció, Molt important, la ES. I contents. Que nosaltres aquest podem fer-lo servir per un animal? Doncs sí, però seria més per la nostra mascota, si sabem que està contenta o no. Però aquí tenim la descripció i aquí tenim com hem de fer un bon document. I sempre, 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 sempre recordem que sempre hem de posar el nom, la data, perquè si no, quan m'envieu la foto, no sabré de qui són. Puc intuir una mica la lletra, però com que vindran totes, no? Espero que us ho passeu molt bé fent la descripció dels animals. Aquí tinc més coses, eh? Cada vegada. Mireu, ja aprofitem. Aprofitem i expliquem també el que volia dir el gènere i el nombre. El gènere, com ja us he dit, podia ser el masculí, que són els nois. També es pot dir mas, clar. Posem aquí mas, clar, perquè és animals. Els animals que nosaltres ara tocarem són mascles o femenins, que són les noies i són nenes, femelles. I com ens podem recordar què vol dir el femení? Doncs mireu, de F-E, femení, femelles. Ja sabeu que sempre tenim aquests truquillos, oi que sí? I el nombre pot ser singular, una sola cosa, i pot ser un plural. Anda, i aquí per què he posat aquest marcador? Ah, per recordar-nos que singular és una sola cosa. I així ens en recordem. S-I-N-G-U-L-A-R.
És una sola cosa. Són truquillos que ens van molt bé. Per exemple, aquí tenim una graelleta petitona que us he explicat, que són els articles. Els articles poden ser singulars, el i un. Per exemple, el nen, un nen. Femení, la nena, una nena. I plural, què vol dir? Més d'uns, estupendo, molt bé, ho heu dit molt bé. Els i uns. I en femení, les i unes. I recordeu, sempre els femenins plurals s'acaben amb ES. I que tingueu un bon dia. Un petonet per tots.